Joan, què farem com a cada temporada? Podríem plantejar una pregunta. Què han fet de la vida del pingüí? 1, 2 i 3. A la vila del pingüí han fet coves de merda. Han creat un espai de confiança per analitzar tot allò que passa en el nostre voltant en clau de feminismes. Doncs en la vila de pingüí A fer educació sexual, a fer que arribi molta informació que la gent no coneixia. Poder reflexionar sobre ciutats més inclusives. Comença tu, Cati. Vale. A la vila del pingüí s'han sabut posar reptes, atrevits però sensats. Hem parlat amb els principals activistes de la memòria històrica de les Illes Balears. Una ràdio diferent, amena i lliure. Mos hem despertat amb un somriure, Amb metàfores i amb diferents figures literàries. això no és tan fàcil com ho pensava. a través de les ones mediterrànies. Hem desafiat fins i tot a qualque situació o institució, com la famosa Asteroid. Hem intentat acostar tot tipus de cinema als nostres oients. Que hi ha participat un munt de gent. A la vila del pingüí hem intentat fer matemàtiques des d'una altra perspectiva. Un altre tipus de discurs. La vila del pingüí és un matinal de... Ens en fa res. Intentem entrar en profunditat sense avorrir. Visca la vila del pingüí perquè... Visca la vila del pingüí i la lluita feminista. I visca aixecar-se amb una bona riada. Visca la vila del pingüí i el bon humor de bon dematí. Visca la vila del pingüí i matemàtiques. Que de vegades això fa falta, no creieu? Visca la vila del pingüí i el que te surti dels collons. Amb mi i sense mi. Ale! I visca Facebook. Visca, per suposat. Poden tornar a gravar si voleu? Visca la vila del pingüí, la bona gent, però sobretot la d'aquí. Visca la mare que us va parir.